I a Lloseta també hi ha hagut sessió plenària, en aquest cas, per aprovar els sous dels regidors. Per primera vegada en 12 anys, el batlle socialista Bernat Coll exercirà amb dedicació exclusiva. Serà l'únic de la corporació. Només la regidora d'Educació, Maria Alemany, tindrà una dedicació parcial. Les remuneracions han estat aprovades amb el vot a favor del PSOE. Els regidors del PP i els del PSM hi han votat en contra i el regidor de la Lliga s'ha abstingut. Thank you.